Comencem la segona part de la nostra exposició, seran 6 panells més, intentant explicar què suposen aquests 1.188 euros per persona en 2005. Si multipliquem pel número de persones que vivíem així, ens dona 5.575 milions d'euros, que és una quantitat increïble de diners. Per fer-nos una idea de què representa això, hem volgut fer unes comparatives que ens aclariran no només quants diners són, sinó què estem patint a causa d'això. Els pressupostos de la Generalitat Valenciana de l'any 2005 van ser de 10.769 milions d'euros. Però aquest dèficit de finançament, aquest espoli fiscal que patirem només en 2005, va ser de 5.575 milions d'euros. És a dir, si no es produirà espoli, tindríem tota la barra de pa, que serien tots els nostres recursos per subsistir. Havent espoli de la barra de pa ens lleven el 34,11% dels nostres recursos. Sense tindre en compte, a banda, que haurien de vindre més recursos perquè són més pobres que la mitjana. Això no ho hem tingut en compte així perquè no tenim una manera exacta de quantificar-ho i, per tant, no volem donar lloc a errors. Som conscients que, expressant aquestes dades, que són del 2008 referides a 2005, la gent es podrà dir, alguns podrà dir, bueno, però és que en 2009 hi ha hagut una reforma del sistema de finançament en el qual hi hagué una millora. Hi hagué una millora i es van canviar un poc les coses. Sí, és cert, hi hagué una millora en 2009. I aquesta millora en 2009 ens porta a 2010 a ser l'últim territori de l'Estat en finançament per càpita. Si això és una millora, qui la vulgui per a ell.